Portem molt de temps treballant en aquest projecte, molt de temps buscant el millor sistema. Seleccionat a diferència del de càrrega lateral, perquè el de càrrega lateral o tenien que tindre dos camions diferents o sempre estaven tots els contenidors al mateix costat. Han sigut moltes hores i molts mesos de treball des de l'equip de govern i des de l'oficina tècnica, especialment amb l'enginyer agrícola, i estem segurs que este serà el millor sistema que anem a implantar en Almussafes. Los sistemas de recogida de carga bilateral son de los denominados sistemas de recogida monooperador, en los cuales un único operario es capaz de controlar todo el proceso de carga y descarga de los contenedores. La seva recollida serà més ràpida i causarà menys molèsties als veïnats. Tenen una palanca que tu podràs apretar en el peu i, per tant, l'abertura del contenedor serà més fàcil i el depositar la bolsa dins d'ell serà més fàcil per a tots i totes. Este sistema te permite la colocación de los contenedores a ambos lados de la calzada. Esto lo que hace es que tengas una mínima incidencia sobre el tráfico rodado y además minimizas las molestias sobre la ciudadanía. Se buidarà quan la replega el camió per baix, per tant, el que és la boca del contenedor sempre estarà neta, ja que no se buidarà per dalt. Dos se van a encarregar de replegar els contenidors. Després tenim l'altre camionet que se va dedicar a la replegada de trastos i el xicotet que anirà als comerços, a les tendes, a replegar el cartó. Tots els contenidors seran de superfície com els que anem a ficar així, veieu així. La distribució de les isletes ecològiques que anem a dur a terme se va fer comptant en el número d'habitants que en cada zona. Al mateix temps tindrem en compte la distància perquè els veïns la tinguin la més propera possible i, finalment, que no moleste als veïns en la seva col·locació. Van a ser 5 contenidors els que ficarem per cada una de les illetes i passem de 28 a 44 illetes, amb la qual cosa la millora va ser molt important. Se van mantenir els mateixos llocs d'empleo, l'únic que passa és que hi haurà una redistribució. La col·laboració de tots i totes vosaltres és imprescindible per a que aquest sistema funcione, per augmentar el reciclatge en Almussafes i que puguem encara millorar més aquesta ajuda amb el medi ambient.